60. 80. 100. 120. I vol tot sempre estar al darrere la roca? Va bé, va bé. Per mi que sí. Bons, bons. Trumfos? Oros? Trumfos. Oros? Trumfos, oros, arrastro. Jo som na Susana, la dona de n'Arnau. Duim 5 anys casats i no mos duim malament. No és que vulgui dir que siguem com a Josep i Maria, però mos toleram bastant bé, principalment perquè jo, i no és per alabar-me, tenc molta paciència i som molt tolerant. No tenim infants i la veritat és que m'avorret bastant, però n'Arnau diu que encara no passa d'hora i jo trob que sí. Bé, el que les vull venir dient tot això és que som un matrimoni bastant corrent. Ell, n'Arnau, que ja el coneixeran, és un poc molt miranines i això mos du qualque disgustet, però res més. Vivim amb uns cunyats i amb un tio de n'Arnau. Crec que això és tot. No. La meva edat no la vos dic, perquè ja he entrat en aquesta que o no se diu o se conten mentides. Jo som la dona del major, d'en Mateu, que és un home seriós, treballador, honrat i que crec que m'estima molt, encara que per ell el primer sigui la feina. Jo m'entretenc en el jardí, tocant el piano, fent un pot d'esport, per això que comptin amb una. M'adun molt bé amb tota la família, principalment amb la cunyada, cosa rara, no ho ve. El viure tot plegats crec que mos ha llevat un pot d'intimitat entre en Mateu i jo, encara que ell digui que és un terberat dels meus, i tot pot ser. Jo som més aviat fada, tímida, però què hi hem de fer? Tothom és com Déu l'ha fet i va fet geperut de les Tereses. Bé, no les molest més. Per cert, el meu nom és Maria de les Neus, però tothom me diu Neus. Seguiré tocant un poc més el piano. Si la peça que tocava no les agrada, puc canviar, com vulguin. Jo som n'Arnau. Bé, la meva dona ja m'ha presentat. Però encara que això que ha dit, que jo era un miranines, això no és veritat, no. Lo que jo soc és un femellut. Bé, i no hi puc fer més. Sí, feiner, el que s'hi diu feiner, no ho soc gaire. Ara que per això tenc el meu germà. Ara femellut ho soc una bona estona. I és que s'ha de reconèixer que van. I són tan provocatives. No és que jo ho critiqui ni ho censuri. Tot el contrari, a mi m'agrada. I ben molt. Bé, amb això no voldria que pensassin que sóc el poca vergonya de la família. Simplement és que sóc sincer. M'agrada veure les coses de la part positiva. M'agrada lo senzill, lo tribal. I de la televisió. Jo som el que se sol dir el contrapunt dels altres components de la nostra família. Duc la part més difícil de tot la nostra. El tio, que és el propietari de tot, i per nosaltres com si fos un pare, o més, perquè me'l va recollir quan quedaren sense pare ni mare. Jo tenia 12 anys, i el meu germà tan sols en tenia 5. Ell, el tio, ja era ric, havia fet fortuna per les Amèriques. Avui jo som l'administrador de tot. Som l'home seri de la família. Som la confiança de tots. Quasi puc dir que ells m'han convertit en el cap de tota la família. He de dir que vivim molt units i confortablement.
gràcies a la meva administració i a la fortuna del tio Ramon. Però la veritat és que jo he de pensar i decidir per tots. Bueno, que jo sigui el tio Ramon, supos que ja no és necessari que ho digui. Jo estic molt content amb aquesta família meva. En aquests brigantells jo els vaig surar com un dia de seca. No, broma no, perquè quan em vaig fer càrrec d'ells, jo encara tenia la dona viva i no era el mateix. Però, al cap de 2 anys, la vaig haver d'enterrar. Bueno, la vaig haver d'enterrar perquè se m'havia morta. I quedàrem els tres tots soles. Però, com ser viudes, vaig treure riu en van. El major té més espina, és una excel·lent persona i treballador com ningú. Ara l'altre... L'altre me sembla més a mi. Li agrada riure i divertir-se. El que els francesos diuen, un bon divan. No és que jo estimi més en nau que en Mateu. Les estimo igual com si fossin fills meus. I els a mi com un pare. No crec que el meu germà Celsia l'haguessin estimat més. A més, he d'afegir que han tingut molta de sort en les nones. Bé, ja me podeu entendre, en les dones d'ells. Perquè, a més de guapes, que això mai no sobra, són 2 àngels. A mi m'adoren i se fan per tenir-me content. I jo, en els meus 76 anys, què he d'anar a cercar ja? Tenc salut per vendre, l'únic que m'atura un poc són aquestes ditxoses cames. Però i en aquesta edat, qualque cosa hem de tenir. Perquè quan s'ha entrat a l'edat de si no fos, sí, això és el que diuen tots, quan tenim més anys que voldríem. Jo me trobo igual que quan tenia 30 anys. Si no fos que de matins, o si no fos per l'estómac, jo no m'haurà per cap jo avançar. O si no fos per el que em fa la punyeta, amb una paraula, que si no fos per els anys que mos sobren, tots serien joves. Bé, deixarem fer aquest tema i que cadascú guardi el que té. Lo important de totes les edats és passar-ho el més bé possible, i jo no me queixo. Bueno, seguiré fent estudi, que no fos cosa que aquests 2 banastres me facin una mala jugada. Vostès a mi encara no em coneixen. Jo soc na Paula, la criada. Per tant, són l'única persona neutral de dins d'aquesta casa. I li vull dir una veritat com un temple. No es pugui insinuar que cap d'ells hagi dit mentires. No. El que passa és que les famílies i les persones no se poden jutjar ni pesar sempre per igual. No. Que barret! Jo mateixa, abans de quedar viuda del meu home, no era com ara. Bueno, ho era, però les circumstàncies no són les mateixes. Llavors, era la malada que meva. I ara som la criada aquesta. Llavors, era casada. I ara som viuda. Llavors, tenia home. Ja em fa falta. Res, el que us vull venir a dir és que qualsevol família li pot canviar rumbo, tant per bé com per mal. Amb un accident, per petit que sigui, qualsevol cosa que els hi he de dir jo. Un naixement, un casament, una mort, unes banyes, una separació, tot serveix. I si no, vegin el que passa en aquesta família per una tonteria de no res. La
això, que ha vengut el senyor. Qui? El meu, vaja pregunta. Perdoni, però com que aquí n'hi ha altres, sempre convé puntualitzar. Però ha vengut o no? I doncs sí, el seu sí. I on és? Fa un bon estona l'he sentit per dins el banyo. Està bé, te'n pots anar. Me'n puc anar? Sí, allà de dins, a fer el que feies. Sí, senyora. Ah, per cert, fa una mitja hora que ha agafat don Mateu demanant per el vell. Per don Ramon, no li diguis el vell. Perdoni, però així més va recordar els altres dos noms. I el tio que no hi és. Sí, ara sí que hi és. Però quan ha agafat don Mateu, no hi era. Està bé, vés. Sí, senyora. Paula, Sí, senyora. els papers. Sí, senyora. Ué, i que hi torna de sortir de nit? I que no ho saps, tu? No, jo no sé res, jo mai sé res. Que sí, que t'ho vaig dir vespre. No, tu a mi no me digueres res. No, jo m'ho pensava. I que se pot saber que hi ha avui vespre. Esclar que sí, una convenció de cosmètica, de sabons o de... De dones. Ah, no diguis dois. Tu per mi que te creu que som beneita. No tornem a començar, tu ja saps que ja mai t'he dit mentides. A més, no em poden faltar. Si no me creu, demanar-li en Mateu. Sí, quan posara el sotet me diguéreu que hi aniria un dia per any i jo encara no l'he vist. I què vols que te faci si la feina se mos ha multiplicat? Sí. Deu ser l'únic hotel de Mallorca que la feina s'ha multiplicada, perquè tots els altres se queixen que et dona gust. I tu? Tu deus ser la dona més protestona del món. T'hauré de comprar una guitarra. Sí, tu ves fent xistes. És que saps que ho ets de desconfiada. Perquè tenc motius. En canvi, la dona d'en Mateu mai protesta. Perquè és una bleda. Perquè és molt més comprensiva que tu. Comprensiva, bleda és ella. Bé, ja n'hi ha prou. De lo que n'hi ha prou, es devem de quedar cada vespre tota sola aquí de dins. I no quedes tota sola. Quedes amb el tio i en Neus. Sí, amb un vell i La bleda aquesta. No és que tingui res a dir de cap dels dos, perquè el tio és encantador. I na Neus i jo mos duim com a germanes. I de què te queixes? Ai, que a mi el que m'agradaria és quedar vespres amb tu i sortir qualque dia després de sopar. I no pot ser. No pot ser. Vinga, està bé. Demà vespre sortirem a sopar. Sí. T'ho promet. M'ho promets. És un bon, el Mateu. Em pares, tu deixa'm fer mi. Alerta en escó. Però i ara que té que veure com tot això? Que amb una fala d'aquests podries tenir un infart. Tu me faràs tenir infant. I què vos passa? Que ja l'he dat. Ja llegeix. A bon. Aquí, en els successos. Comando Palestina. No. Més avall. Yerno mata a su suegra. No. Aquí, multados. Ayer, sobre las 21 a 21:30 horas, fueron sorprendidos por un agente de servicio, el joven de 76 años de edad, RIP, y la señorita de nacionalidad extranjera, RW de 32, por sorprenderles dentro de un coche matrícula PM en actitudes que van contra la moral y la decencia. Después de ser identificados ambos, fueron puestos en libertad, imponiéndoles una multa de 500 pesetas a cada uno. Què te pareix? I que ho trobo molt divertit. I aquest senyor, que és mort, Un viu i ben viu. com que he sentit que deia RIP, Veig que encara no heu entrat de res. no. RIP correspon a les inicials de Ramon Ispert Pujol. Del tio! El tio. El tio! Però n'estàs ben segur. Figura que m'ha telefonat el comissari per dir-me que l'havia conegut. I que si no ha sortit andant com pot en el diari. És per la vista que jo tenc. No pot ser, si està que no s'aguanta. No deu ser ell. Sí que ho és. Jo he quedat morta. Això no es nota. Encara n'hi ha més. Figura que avui m'he enterat de que té una amigueta fitxa fa més de 2 anys. No és vera. Sí. I a damunt lo conec. Tu. I tu? Jo. Tots
Tot ho coneixem. Però qui és? No ho creureu. Però qui és? De Tere. La governança. Mira, la comandanta. Mira-te'l, tu, no tinc un mal gust, No. I com me vaig sabut? Després de telefonar amb el comissari, ho he comentat amb el subdirector de l'hotel. S'ha posat a riure que no se pot aturar. Jo m'he reprès, disculpant el tio, que si era una equivocació. Vaja, que no podia ser. I ell m'ha dit que no és primer pic, ni és que fa 20, que qualque cambrer li preparava pla. I un cupó per que demana força. No tant, tampoc. Llavors està quan m'he enterat que està embolicat en Netere de fer més de 2 anys. Però bueno, això és un semental. La deu tenir de ferro. Així se comprèn, perquè quan et despedeix i t'ho dona una abraçada ho fan tanta de passió. I ara que ho dius, i el bo que es trimpar quan te ferra. Neus! Perdona. Sí, haurem d'anar alerta. No digueu dois. He fet gestions per dins l'hotel. Ja ho sap fins a la darrera rata de personal. Així saben de bon surten el ballet de caixa per beneficència. Quin perdrà! Saps què t'he de dir? Que en el fons estic content per ell. Content? Que disfrutis pels anys que li queden de vida. Sí. I la nostra reputació comercial, que se'n va a rodar, no? I què hi penses fer? Prohibir-li. No ho pot fer, tu no això. No he de poder. Tots els negocis estan en nom seu. És que més, l'hem de cridar. Fes el que vulguis. I tu m'has d'ajudar? Jo? Sí, te la mà, per favor. Faré el que podré. En bon Mateu. Torna-m'hi, torna. Me deixeu conversar. Digues. L'assumpte és un tant delicat. I més que delicat, és molt personal. Per dir això que hagi pogut callar. Però jo encara no he acabat. El que vull venir a dir és que no voldràs prohibir-li així tot de cop. Jo li diria que anàs alerta, que no donats escàndol, que procurar no posar-nos en evidència, que ho fes d'amagat, vaja. Orda. Això s'ha de treure d'arrel, Si vol de mamar ruc, no com matar sa mare. Ruc? És un exagerat. Però ara no veig. Ara no veig que mos ponen ridícul. Saps què t'he de dir? Que en el fons li tenc enveja. Arnau, basta de verbes, I ell que n'hi podria tenir d'enveja. Neus, la sexualitat és un desequilibri cerebral. Ja ho valen, so tiet. Un bon tio que està fet el tio. I jo no ho trobo tan grave. Grave i ben bo que està. No, jo me refereixo a l'assumpte, lo del diari. Sí, té la seva censura, però l'altre. I què voleu que vos digui? No vull que diguis res, perquè m'han fet més que dir del braç. Gràcies. Ven, a bones. I dolça de rua. No ho sé. Com és això? Encara no ha vengut? Sí, na Paula m'ha dit que sí. Paula. Digui, bon vespre tengui. Bon vespre. Bon vespre. A bones del Ramon. Dins la seva habitació. Per favor, vol fer que surti, que volen parlar amb ell. Sí, senyor. Alerta! Que no fos cosa que forçats. Arnau! Què vols que te digui? No me l'imagino amb una femella. No, jo tampoc. I no sé per què no, hi ha hagut per tot. Neus, vols callar? Ara vendrà. I què feia? Se vestia. I ho crec, tot el dia una despuat. Tu, Arnau, tu te'l fent tota broma. I això és molt delicat. I tu m'has en sèrio. És un tremendista. Són jo que he d'anar als bancs a demanar crèdit. Són jo que he de tractar amb autoritats i d'altres, amb una paraula, que són jo els que he de donar la cara. I no vols que te l'infli. Exacte, com me present, amb quina cara. Avui en dia la moralitat encara se mira molta. Amb això per mi que també exageres. Vos no penseu? No ho coneixeu, deixeu-lo fer. Havien de fer un bon sermó. Jo per això no servesc. Ja serveix ell, no passis ansi. Jo li parlaré. I fem-me el favor de disculpar-lo. Uai, família? Què hi ha, no vol dir-te? Atureu el carro. No vull que vos atracou la meva dona. Ha d'una broma? No és cap broma. Vaina, No massa pel lo vist. ara mateix m'acab de banyar. De pell no dic que no hi nou. Però... I de consciència... Bueno, vaig comprar per Pasco.
me'n llegiu. Ara no les duc. Llegir-li tu, no li donis tant de suspense. Que hi ha qualque novedat. I per nosaltres ho ha estat. Sí, perquè per ell. No. Però què passa? Si hi ha qualque mala notícia no la me doneu, eh? Ja sabeu que a mi m'agrada riure i passar-ho bé. I no importa que ho lloreu. Sí, però es pot passar bé sense donar escàndol. Escàndol. Vinga, molleu d'una vegada, vinga. Com? Mireu si som poma, que ara estic passant vergonya per ell. Va. En aquest diari diu que un jovenet de 76 anys i una lota estrangera de 32 feien coses lletges dins un cotxe i que la policia els hi trobat les inicials d'aquest jovenet corresponen a R i P. D'aquest cap quin passa? I que si no ha sortit el vostre nom complet en el diari és per l'amistat que jo tenc. Però què hi tens en això? Que ha estat un fallo garrafal. Un fallo com una cara ha estat això. Amén, tio. Però qualsevol va passar d'escapet, anar amb una família dins un cotxe Anau. a jugar. És que aquestes estrangeres estan ben loques. Igual que mallorquí, però ja a la vostra edat. Ué? Alto l'escaldo. No me parlis de l'edat, que per això jo soc tan jove com ho pugui ser tu. Vol dir que vos encara... Anau. Escolta, que no me'n puc avenir. Ara no veus. Ara no veus que això no podeu fer. No ho puc fer i ho he fet. Sí, però heu de comprendre que la nostra reputació... I què diran les nostres amistats quan se n'enterin? Ara no veus que jo no ho puc presentar enlloc. I jo som viudo, i ell és fredina, i no fem mal a ningú. Tio, però com així? Com així no la duguereu a l'hotel? Putes, perquè és d'allà que la vaig treure. Ben pensat, treure-la d'un puesto per tornar-li a ficar, Per aquí té l'altre, Anau, i té l'altre. Sí, i hagués pogut provocar un drama passional. Mirau, Natera, i la bona nina que pareix. Ja ho és, bona nina, ja ho és. Sí, però si podríeu ser el seu predí. Susaneta, no te n'admiris, perquè jo de jove ençà era molt torero. I a lo millor vaig conèixer la seva predina. I a damunt feixistes. I per què no? En això ho trobam normal. I tant, Natera, també és fredina. I vos, per aquesta regla de tres, vos col·leriu en totes les fadrines del món? Totes són moltes en naveta. Són moltes totes. No. Ho trobam normal. I a damunt no vos arrepentiu. I doncs mira, només m'arrepenteix d'una cosa. De què? De lo que no he fet. Cínic! Mateu! Neus, he intentat anar-li per les bones, I mira com reacciona. En Navet, me vols aclarir per què en Mateu va tant al surat avui? Això és colmo. Tio, en Mateu està molestat. Ara no veig que el que estàu fent. Això que estàu fent és de malalts. De malalts. Jo diria tot el contrari. Vos, amb això sí que té raó. Neus, Calla, no l'ensenyis més. com que veig que em dóna res que fer, li he de dir que abans d'entrar han tingut un petit consell de família. Això vol dir que hi ha complot. No se trata de cap complot. De lo que nosaltres parlàvem era que... Tu també, Susaneta, tu també. I la Neus què diu? Ui, vaja. Ja ho val. I n'en Navet què ha dit? Com que veig que tots esteu d'acord, i estic segur, seguríssim, que tu ets el fiscal, ja li pots amollar, xerra. Tant, tio. Han decidit que per bé de tots, i principalment per vostre, l'assumpte aquest de ser família s'ha d'haver acabat. I com heu comprat un cinturó d'aquesta edat? I que no torneu a Natera per mai més. Com és això? Estem disposats a no deixar-vos sortir d'aquí de dins si és necessari. No, de bromes, això ho deia per fer-me xerrar.
Vaig ben en sèrio? Tio, no ho compre nou. Ara no veus, ara veus que això són caducades. No sé que caduques. I te dic que no ho aconseguiràs, perquè no n'hi ha cap de vosaltres que tingui cap dret sobre mi. No. Tio, no se tracta de tenir drets o no. En Mateu ho diu pel bé de tots. Penseu, no ho sé, perquè per meu... Basta! Basta! Ja està decidit. I si és necessari, la fotrem a fora de soteu. I solteu ben meu. I tot quan teniu tan ben meu. Perquè si no vos veure recollit quan vareu quedar sense pare ni mare, no. Ja hi som. Però no vos enfadeu. I lo que sou, aniquiu de bo. A vos! Jo ja m'ho esperava, això. I no em portava la molt vius. I això se paga que me doneu, coses per cul. Perquè heu sortit de botador. De botador. Saps què te passa, tu? Que com ton pare, que les dones mai no digueren res. Sou un freds. Tio! Vol dir-li bé d'herència? Neus! De qui m'estranya? Has de tu, en Navet. Sí, perquè tu has sortit en el tio. Tio, i què pensaran a Susana d'allò? La Susana no ho sé, però jo sí que ho sé. I jo també, i sé ben cert que no mos equivoquem cap dels dos. No vol dir que te pensassis que jo he fet... És que... Acabem. Prou. Ja ho sabem, que tot és vostre. I que sense vos no haguéssim fet res del que hem fet. Però és que una cosa no té res que veure amb l'altra. Me fareu l'administrador de tot. I jo com a tal, tens l'obligació de vetllar per tots. Però ara no veus i compreneu que si continueu així, tot farà oi? Ton pare ets. Ni menges ni deixes de menjar. I vos ho divertiu. Mateu! I tu, manso! Tio! Vinga, no em passem un folletí de tot això. Ara ves un folletí, I dolenta. Mireu-lo. Un galant professional de 80 anys. 76 i ben conservats. Basta! Prou! No me dóna la gana, ho sentiu? No me dóna la gana que feu el ridícul d'aquesta manera. I que sigueu la còmica de tothom. He dit que no la torno a veure i no la torno a veure. I jo l'estim i la necessito. Vinga, no digueu dois. I per ventura el vera? I per què no? Podria ser un cas excepcional. Un cas perdut, ell. Ala, no ploreu, ja veureu com tot s'arreglarà. I perquè ho sàpigues, ella també m'estima. Que vos la digna, Tere? Pensa. Ara veus que es perdó més que havia tret. Ni un. Ah, no. Ara haurà estat per la vostra cara guapa. No, per la cara no ho crec. I a lo millor pot haver estat per tipo. Per això ja m'ha d'estar. És que és encantador. Ai, graciós, perquè hi va Ara néixer. sí que m'ho fer riure, tio. Acabem, ja una vegada. Anem, tio. Farem tons perquè no quedeu tots sal. Sempre n'hi haurà un de nosaltres que quedaran vos. Per cert, els dies que aneu ja hagin de sortir, quedareu en Neu i de Susana. Que està clar o no? I si nosaltres volen sortir i vosaltres no hi sou? El vigilarà la Paula. Paula. Ja l'he sentit. El puc vigilar per a fora que té les mans llargues. O tu també. Però bona. Tio, i vostè no té barrera? No l'escolteu, que és una mentidera. Jo mentidera, lo que una és honrada i... Honrada. Si m'hagués empenyat un poc, hauries passat per tu bo. Però, tio! Tio. Això m'ho conten i no m'ho crec. Escolta, te dic que avui vespre no puc quedar. No, he de sortir sopant la meva dona. Sí, mira, sí, demà a les 8 va bé, sí, a les 8. Can congelada. Dius que tenc can congelada. Amb aquesta calor, és raro. No la pot dur tota, la can congelada. Digue-li que d'aquesta can a mi me n'envia un tros de la part de la cuixa.
No, perdada, no vull cant, que li ha sortit el tio. Escolta, te penja van de tenir un disgust. Au, adeu. Encara no han debatat. I jo no les he vistes, però... I tu no vens allà dalt? Sí, del despatx, que estava estudiant l'assumpte de les agències ingleses, I no sé per on he de començar. Què volen, ara? Descomptes, que han de voler. Des que han entrat en el sistema mètric decimal, només fan demanar tant per cent de descompte. Si seguim descomptant en aquest ritme, arribarà un punt que si volen que venguin, encara els hauran de fer 2 pes. Figura't en nau, que això d'estudiar va començar com un negoci. Ja ha acabat que els mallorquins de fer feina tot l'any, perquè ells puguin venir aquí, a berenar, com a milionaris. Milionaris sense 2 pes. 2 pes? No, figura't, n'hi ha qualcun d'aquests que no saben ni què són. Bon vespre, Bergan. Bon vespre. Bon vespre, tio. Encara no et saluda. No, Has de morro fort. paciència, nen. A mi no et pensis que fa llarg. Bo just i necessari. Ja ho dispassarà. Sí, però les 2 primeres setmanes se com a fonguer. Jo de tot dur pensava que hi faria la pell. Oh, com que no menjava i plorava nit i dia. És que ha que veure la fort que li ha pegat en Nater, I que saps que tingué barra de dir-me I qualsevol cosa. que si no s'havia quedat amb ell ara és perquè no havia volgut. No ha cap dubte que està fet un castigador. I tu que li contestares? Res. M'ha deixat teat. És que ja per què dir? Perquè què té Nater? 35, 37 anys. Sí, i una cosa així. I una real femella. Per ell una menys. Per ell i per qualsevol. Ara entre tu i jo, però, la cosa té conya. I esclar que entenc, Nau, esclar que entenc. Que te penses que en trobaries molt de la seva edat que encara... Cap. És un cas clínic. Jo ara firmaria en tenir la seva edat com ell. I jo? Però què fan aquestes dones que no la ballen? No, i anem en sota injusta. Paula! Si les deixes, protesten. I si les t'endús, fas tard per tot. Estava així. Cridaven. Sí, Paula, man, per favor, vol pujar allà dalt a veure que fan les senyores que no la ballen. Sí, senyor. Un segon que tenc una cola en un terfoc i no la puc deixar. Ara t'ho passat amb un moble? Vell! Vell! No ho sé. Mateu diu que el moble en sota del patró passat na Paula, que era vell. No ho sé. Per allò sí. No els he de dir res I més. que facin via. I vostè sempre va com una moto. I no basta, Paula, no basta. Tio, avui vespre quedareu tot sol en na Paula. I heu de procurar portar-vos bé, I per tu què es portes saber? El que tu fas. Fer les coses ben fetes. Les hi fas tu? Com que jo sé el que tu fas? Ho dic per imitar-te. Bé, saps què faré? Contaré la teva dona el que tu fas i si troba que ho puc fer, ho faré. Tio, no m'embruteu la patent. Un farsant ets tu. Tio! Mira, ja he conversat el Castro Mateo. No, tu no ets cap farsante. Tu el que ets de coll fred. Tot això m'ho fes, tu, perquè mentre parlaran de lo meu, no ho faran de lo teu. I així t'ho has fet. I bé que fa, no sé si m'entens. I tu, com que no has estat capaç mai de conquistar cap dona, ni la teva, en tot lo guapo i plantós que ets, no t'ha servit per res. I el manco mal, que te casares amb neneus, perquè jo ja me creia que eres de salt costat i tot. Basta d'insults, Basta d'insults. Encara que me veieu així tan contentó, que pareix que ja m'has passat tot. No voldria que vos pensássiu que vos he perdonats. Ja! A la llarga vos fotré. A la llarga. A la curta, però vos fotré. I quan jo dic que vos fotré, Encara no baixen. Sí, senyor. Han dit cas d'una dena. Paula, a nit sortirem tot Encara estàs així? Ai, és que no venim? Com que no veniu? No, na Paula mos ha insinuat que li agradaria anar a mica a la seva germana. Digue-ho tot, que tu tampoc no te'n feia moltes ganes. No, és que aquests sopars són més avorrits. Però per què no ho de antes? Que no volies venir. I jo què sé, Mateu? I tu tampoc vens?
I si la Neus queda? I tu per què no el dones antes, que te'n volies anar? Jo, per sempre me n'aniria. Què dius, què dius? Res, que sempre me quedo en s'ocupa jo. I tanmateix no és cap cosa a l'altre món, perquè tant un com altre vos estimau menys bones tots sols. Això és el darrer. Bona nit. Bona nit. Així que tu al final t'estimen més que edar. Sí, quedarem amb el tio i la Neus. Bona nit. Bona nit. Ai, que bé! Ja se n'han anat! On veig com ha sortit bé. És que tanmateix tots dos estimen menys en tots sols. Tot sol no, sense nosaltres que no és el mateix. Escoltin, que jo ja estic cansada de dir mentides, Ai, i amb 1.000 pessetes que t'he donat, ho pot fer? 1.000? I jo 500? I tu pots sortir una xantajista? Jo sé el que me costes cada dia. Però jo no les deman res. Però bessetes? Jo no dic que fos beneita. Amb això té raó, amb això té raó. Escoltin, jo ho faig de bon gust perquè veig que els dos senyors no se porten de lo més bé amb vostès. Però ho trob perillós. És que si no ha perill, no és tan bo. Molt ben dit, Susanneta, molt ben dit. I a més, que fem res mal fet. De moment no, però jo, a vostè. Ah, sap que el conec bé. Tu penses, Pauleta, tu penses. Si me coneguessis com dius, me l'habria molt més. Jo no m'ho presumir. Bé, ara lo important és passar-ho bomba. Bé, Pauleta, carinyo, com tens de topar? Tot a punt, però falta preparar-ho, com que ho he hagut d'amagar tot. Bé, idoi, treus per fer l'aperitiu i jo de mentre aniré a cercar allà de dir uns regalets que tinc per vosaltres. Per nosaltres! No, per tu no, Pablo, per tu no. Per les senyores, per les senyores. I què? Què és? Pablo, teu 3 tassons, el gel i la botella de whisky. 3, i una no és aiguadera. Tu te vols dins la cuina com fas sempre. I treu qualque cosa per ficar. I no me duguis un martell com l'altre dia. I gros. Ai, que és aquest don Ramon. Ai, allà que veure l'humor que té. És com un cascabell. Veus com a vegades hi ha coses que no s'entenen i després s'expliquen. És que a tu te té embabalida. Mi té, i a tu, i a na Paula. Sí, s'ha de reconèixer que per tratar les dones té un kit. I a més de ser tot un senyor, sempre té el detall. I això a les dones mos agrada. Qui m'estima més? Un moment. Quan una dona casada, o dues, com en aquest cas, accepten un regalet d'un altre home, ja saben que a canvi haurem de donar qualque coseta. Tio! No vos regireu, que no vos demanem res que no pugueu fer. No, si tot se pot fer en aquest món, però està bé o no hi està. I què és? Tio, no se passi. Susanneta, per no passar-se no ha com tu trumfos. I vostè sempre em va carregat. Bé, destapau això i si vos agrada, llavors se vos ho diré. Vinga, Pauleta, sempre vas al retras. Calla un poc. És preciós. És diví. Són de somni. Tio, aquest regal mos agrada molt. Ja estic content. Però... I la condició que s'ha referit abans? Res, acá, no té importància. No té importància i posa aquesta cara de pillo. Però què és? Res. Que després de sopar, m'agradaria veure vos com vos queda amb això. Tio! Què passa? Tio! Però que teniu? Però, tio! I ja van 3? Seran pomes. A jo, un home me regala una cosa així i me la posa davant Que ell. és el que toca, Pauleta, que és el que toca.
acabarà malament. I que això d'un canal el coneixen, aquest torero? ¡Ay, tío! ¡Es tremendo! ¡Qué frenos, que no té frenos! Perquè sense cola! I si és que no té turall? ¡Es aquí no juguera, que Soy no! un dandy, soy un primón. Déu meu! No ha estat res, no ha estat res. I s'hagués pogut rompre una cama? Ja! Saps què em fa de trull? Tu sí que em fas. Si no fos per aquestes ditxoses cames, seria com un lot de 20 anys. I vostè voldria tenir tot bo i sa? O duguin aquí que tens la butaca preparada. Tu el que has de preparar és xampany. Aquí estarà millor. Millor que aquí, home. Això sí que no pot ser. Demà no s'ha fet No mal. m'ha fet mal. I mal herba mai mor. Bé, Pauleta, treu el xampany i les copes. Adéu, ella toca el piano. I na Susana ballarà. Jo? I amb qui he de ballar? Punyetes tota sola. Ah, no, jo tota sola no ball. Bé, idò, ballaràs amb mi. Oh, i és el més salat d'aquest món. I que vol que li toqui? A mi? No, en el piano. Ah, en el piano em pot tocar les tecles. Ai, vinga, què vol? I cosa alegre, no me vengou un tristós. Xampanyes aquí, Ara anant. No me vengou un cuergue de xutes. No, jo amb un pot de xampany no sols la mateixa. Anima molt. Sí. Ai, No, vinga. Oh, xampany. Ara vull fer un brindis. Per les meves nines. Per vostè. a la seva salut. Avui, me pot dir el dia de tu, perquè això de vostè és massa respectuós. Per tu, Ramonet. Jo no sé si me sortirà. Prou. Salut! A la vostra, per aquesta clausura que m'ha imposat este home. Sí. De fresquet. I el xampany, els bombons. Els bombons aquí. Au, vinga, que no li caiga. Aneu, en el piano. Ramon, l'agafarem, Si pot... No, i amb això, qui l'agafa seva? Toques o no toques? Modern. Sí, modern. Però no d'això que només serveix per fer remenar l'esquelet. Jo necessito fer rema per ballar, no? Ai, se les sap totes. Pauleta, no veu que si no me fer podria tornar a caure? Sí. Va bé un vals. Un vals. Sí, però lento. No m'ha d'estranyar molt forta. Susaneta, jo som molt delicat. Paula, ve dins la cuina, ja te cridaran si t'han de menester. No te pensis que això de ballar sigui el meu fort. Ai, i ho fas tan bé, Sí, però me cans molt. I aquestes ditxoses cames i els punyeteros galindons. Dura, que me mataràs. Una mica més de xampany. Això sí que és l'home. Jo també en vull. Ara ben Neus. Una miqueta més de xampany. Ahí va, Babilonio que marea. Au, vinga. Ahí va, Babilonio que marea. Ahí va, con tota Judea. Volen més xampany? De lo que vulguis, però no interrompis, ara m'has fet pes d'estar. Però n'és només, Fes el que vulguis. El xampany no s'ha d'acabar mai. Vinga, Déu, dóna'm stop. Vinga. Ay, Babilonio que marea. Vámonos toda Judea. Vámonos allá.
Babilonia, las más ardientes que el amor crea, tienen el alma samaritana y son por su fuego de Galilea. Cuando suspiran voluptuosas, el Babilonio muere de amor. Y cuando cantan ponen sus besos en cada nota de su canción. ¡Que no le caiga! Ahí va, Babilonio que marea. Ahí vamos pronto a Judea. Ahí vámonos allá. Un poc més de xampany. Una festa sense xampany és com un cotxe sense benzina. Oi, Joan, és quan comença que tot li costa. Neus, toca qualque alegre. Jo faré de palmero. Au, vinga, vinga, vinga. Adéu. I jo banyaré. Sant, bany de foc. Au, vinga. Ale! O sigui, vinga. Toma! El millor jugant tot els 15 anys d'escàs. Te dic que sí, el mataré. És que ja series colmo. Paula! Ara, que ja no ho cap de creure. Tu ets molt incrèdul. Què vols que te digui? Ho trobo molt fort. Paula! Mira, si quan me l'han dit el temps davant, és que el faig, el faig. Paula! No sé com hagués reaccionat jo. Paula! Ja va, ni qui hi foc, vos tardiran. Tu saps... No. Nen, Paula, Sí. ara te vull demanar una cosa. Ana Paula. Eh? Home, que no crec que sigui el més idoni. No. No. Sí, tens raó. Volen parlar clar una vegada? No res, Paula. Te pots retirar. Sí, senyor. Gràcies, Paula. I de res, ja m'he quedat a les fosques. O com us convé fer. Així de gada en fora. Arnau, és ben piquit sa vida, que no sé per on he de començar. És que si no tenim cap prova i ells mos ho neguen, què farem després? I jo què sé? Jo sóc d'esperar que s'ha de vigilar, veure si poden ser manxes a pasta. Si és que els hi posen. No les hi ha de posar, però no mos posem passar 2 setmanes fent de detectius privats. Jo sóc d'esperar que sense cap tipus de prova fa molt mal en vestir. Arnau, aquesta il·lusió no fa cap falta ni una. Home, jo m'ho referia en vestir s'assumptó. Va, això és una altra cosa. Però, a tu com t'ho han dit? Clarament. Què t'han dit? Mateu, la teva dona t'engana en el teu tio. No. No m'ho han dit així. I de com t'ho han dit? M'han dit, la teva dona i la del teu germà se colguen en el nostre tio. Repunyeta. I jo l'he dit a més grossa. I t'ho ha dit Natere. Clar, que m'ha dit Natere. Així, sin més ni manco. Però això que té que veure ara? I molt. No, m'ho ha dit després d'haver tingut una discussió, així que ja li ha dit el que no havia escrit en una cartilla. Veus, aposta que pot haver dit per venjar-se. Clar, sí, però li ha fet jurar. Li ha dit que si m'ha dit una mentida, la denunciaria per difamació. I tu has jurat. Esclar que m'ha jurat. Així ja canvies assumpte. Jo no ho aguant més, Hem de parlar amb ella. I si provassin de parlar primer amb elles?
D'una dona no el trobaràs en mai. Hem de procurar no perdre el control. Si podem, Arnau, si podem. Paula, Paula! Ja va! I si provàssim primer de parlar amb la Paula? Però han nevat. Però ara no veus que ja la tenen sobornada. Tu creus? Clar! Allà de sempre s'asseguren. Que ja estan disposats a dir-me el que volen. Paula, digues a don Ramon que faci el favor de pujar al nostre despatx. Que volem parlar amb ell. No, i el don Ramon. Com que no és? I on és? Ha sortit amb les senyores. Que? Que ha sortit amb les senyores. Ho veus? Ho veus? I lo cierto són los toros. Arnau! I on han anat? A jugar a tenis a piscina. El vell a jugar a tenis, això no t'ho creus ni tu. No, però ja que ells hi anaven, ha aprofitat per sortir una estoneta. Embustera! A mi no me diguin bustera. Mira, a tu de moment te dic embustera, i no te dic res més, perquè no n'estic segur. Segur de que... Bé que tu saps cosa. Escolti, a mi no me faci jeroglifitzar, que és el que jo sé. Ja t'hi trobaré, ja t'hi trobaré. Escolti, que jo no he robat res. Oh, però em cobreixes que és el mateix. Celestina! A mi no me torni a matiar, que ja fa molta estona que m'ho feren. Tens residit mot sí o no? No ho sé de què me parlen. No, deixa-ho fer. Ara no veus que està comprada. Parli bé. Anem a cercar-los. No. Ai, Déu meu, ja sabia jo. I ara? Telefonarem, perquè si no això serà... Escolti, és el club. Vol dir avisar don Ramon Ispert, per favor? Com que no hi és? I doña Neus i doña Susana? Tampoc. Ai, Verge Santa, que no han vengut. Ah, ja han sortit. Fa molt de temps? Prop d'un quart. Està bé, gràcies. Ai, Santa Rita, si ara van allà i no els troben, es pensant que jo els he enganat. I ara... Ai, que bé, mos ho hem passat. Ja ha rebentat. Arbutano! Pitjor. Què és el que ha rebentat? Conversa! Que han vengut els senyors. I quan? Ara. I què volien? No ho sé. Tots dos. Tots dos. I què han dit? Res, en clar, res. Idò, perquè que vas tan al sural? Qualque cosa t'hauran dit, perdut els tocadors. Perquè hi ha coses que no necessàries diguin per entendre-les. I què és el que has entès? Que els senyors, i vostès perdonin, sospiten que vostè les enganen don Ramon. Però que diu que estàs borbada? Això. Però si això és mentida. Tu saps que no era bé? El que jo sé m'ho guard. Però com has pogut pensar això? Que han dit o han fet o han insinuat? Res, se pot dir que res. I aleshores? I on són? Jo ho he insinuat per la cara que feien els senyors. Però bueno, quina cara feien? La mateixa que va fer el meu amo Celsia quan me trobant el pastor. Veus? Ara s'explicarà. I on són? A la piscina, cercant-los. A la piscina? Oh, les has dit que érem allà? Sí, senyora. I per què els ho has dit? Ah, no hi eren? Sí, però... Has fet molt bé, Pobleta, has fet molt bé. Jo això no sé com acabar. Ai, Ramonet, pensa qualque cosa. Tranquil·les, però vos tranquil·les. Han de pora? Jo de fora puc. Ara no veig que sigui la solució. No, i ara vendran. No, jo d'esperar, no. I si venen, hi haurà un desastre. I gros. Voleu callar un moment i deixar-me pensar? Pensa, però aviat. Fer via, Ramona, fer via. Voleu parar tranquil·les d'una vegada? Anyis, abespanyem tot. Escoltau, jo ara me n'aniré. Ah, bon? I no ho sé, qualsevol part.
I mos deixes aquí totes soles davant el perill. I això és la teva galanteria? Voleu callar un moment sense interrompre, eh? Com veig raó, més prillaurar que mos troben aquí tots junts. Digues. Si mos troben aquí, veuran que verdaderament ens tots hi plegats, Norma. Sí. Sí. En canvi, si jo me'n vaig, Ei! podreu dir que heu anat a la piscina totes soletes i que na Paula no sabia res de res. Molt bé, molt bé. I de l'altre? Sí, perquè quan vengui mos demanaran per tu. Aquí vaig. Vosaltres, de lo que voleu donar la culpa tot d'un, has d'haver-me deixat sortir per anar a veure na Tere. Vos fotran un paquet d'aquell de ferrer fort i l'eta cabra. Sobretot a mi. Ja ho sé, però aquesta d'altres horres, el culpable seré jo. I amb aquesta excusa pot quedar impune l'altre. Sí. I és bastant barrut, tu. Sí, i no d'ara. Sí, però... No hi ha però, feu el que vols dir. Tot d'una que vendran, se vos tiraran a damunt. Segur? Vosaltres heu de defensar la vostra honra a punta d'espada, en servent si fa falta. No hi ha cap dona que no tingui manyes suficients per parèixer la santa més gran del món. En canvi, si me troben aquí amb vosaltres, m'atacaran a mi directament, culpant-me injustament de voltrujar la seva honra. I per molt que vosaltres diguéssiu, no vos creurien, no. I aquest discurset no és la primera vegada que el fa. No, ni sé que fa vinc. Què? Per tant, jo tinc més experiència i vosaltres no. Sí, però... I quan mos culpin de les nostres relacions amb tu? Ja hi tornem a ser. Les heu de tractar a costat d'una. De grossers, de calumniadors. I llavors, quan se dona dues tema cap en el seu terreny, i acaba per donar-los la culpa, sí, per no estimular, per no tenir confiança. Llavors, vosaltres feis la floradeta i és quan que ell vol demanar perdó. Sí, i tu ho veus ben clar. Com saiba? I de jo no li veig tant. Vosaltres, el que heu de fer tot d'una, tirem la terra damunt. Però què vol dir ara amb això? Que quan vos acusin, no vos pieu l'adjectiu contra mi. Què dius? Jo amb aquest vell gos com aquest. Jo amb aquest carcamal aixecós i reumàtic. Que no diu, no vol que m'ofens. La qüestió que vosaltres no te sortir ben parades. Ramon! No, tio, ara com ve que em digueu tio? Un bon tio estàs fet tu i me tens els cabells de punta. Però vos tranquil·les que no passarà res. Segur. I a més, que em fer res que no poguéssim fer. No. Natural. Bueno, ninetes, me'n vaig. Que no fos cosa, llavors fos tard. Adéu, i perdoneu-se. I per on se'n va? Botaré per la finestra de la meva habitació. I ara què diu? Però i no veu que se matarà? Que no passeu avanci, ho tinc tot preparat. Ell vol 2 pits per setmana per anar a veure aquell. I que has sentit això? I haver vist. De jove et devia ser sa por? De jove no ho sé. Bé, basta veure l'Anna de vell. I mos deixa aquí totes soles? Au, ja vos ho arreglareu. Mira. Lo que hem de fer tu i jo és posar-nos d'acord i procurar no perjudicar-nos a nosaltres mateixes. Això no fa falta ni que ho diguis. Escolta. Quan mos ataquin, tu has de prendre per lo tremenda, fent una escena en el teu home. I jo m'ho prendré en rieres. I no crec que sigui per prendre't-s'ho riaes. És que si jo en el meu home li faig un drama, serà quan sospitarà de veres. En canvi, si veu que m'enric, veurà clarament que no es ve. No coneixeré jo en el meu home. I de jo sí que li he de fer un bon folletí. Jo no li puc riure. No, que estem d'acord. I no sé què dir-te. Ara, el que podem fer és anar a dutxar-nos. Vinga. Però si mos hem acabat de dutxar ara. Any greus, a vegades crec que és beneta de naixement. A damunt. Escolta, has perdonat temps a pensar. Si no te vols dutxar, no te dutxis. Te tanques a dins el bany i no surtis fins que ells no mos peguin el primer crit. Estem. I no ho sé. Anem que mos trobaran aquí baix. Vinga. Paula.
estic cansat de dir-te que no me toquis escales dins la meva habitació. Que tornem a anar a la rua. Tornem a anar a la rua. Fer dia, no t'importa. Ah, això és privador, privador. Paula! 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 Ara no vol que se te faci sorda. Jo la embossaré. Paula! Paula! Cridaven. Fa mitja hora que cridam. I què feies? Què feies dins l'habitació del tio? I que se creuen que les habitacions de palmetes totes soles. En el club no hi eren. I se'n deuen de banar. A bon? Jo ho sé. Aquí no han tornat. Que jo sàpiga no. I que no sàpigues. Que vol dir que no sàpiga? Vaja d'oi. Tanmateix, acabarà davant d'un tribunal, Jo el que acabaré l'ot amb tots vostès. Tu aquí. Tu no saps que en cobreta tanta pena com és que la fa. Pena? Jo no entenc gent de pena. O no saps que és tu una pena. Sí, senyor. L'orella. Tu sí que em fas de plorera. Si tu volguessis, Pau, podries guanyar un bon caramull de bitllets de 1.000 pessetes. Honradament. Honradament. Això no m'ho crec ni que m'ho predicassen damunt una trona. Alerta. Escolta, Paula, escolta. Amor, diu tot el que sap de les senyores. On passarà el mes de metro? Tu, ets una llogada nostra. I ja ho sé. Per tant, mort dolça obediència. I a les senyores? Lo mateix, Paula, lo I mateix. ja me diran. Paula, però que és aquest esveri? Vine aquí, tu. Ja o sou aquí, vosaltres? I com així, tan prest? Ja que heu deixat la feina tan prest, mos podríeu dur a qualque restaurant a escolta. dinar? Això és una gran idea, Susana. No és cada dia que tenim una ocasió com aquesta. No, podríem telefonar que mos preparàssim una bona bullivesa. Això està molt ben pensat. I de segon, pues, ja ficaríem a la carta. Després de bona bullabesa ha de ser una cosa lleugera. Vos fa. Què vos sembla? Basta! Però i ara en què venen aquests crits? I per això heu dot salvatges? Escolta! Tu! Calla un poc! Està bé! Xerra tu! Ui, i heu dus molt ben estudiat. I no ho havíeu enseat. Neus, basta de brometes, que això pot ser el final de les nostres vides. I de les nostres, entera-te'n tu també. Però, i en què ve tot això ara? I davant na Paula? Paula! Xerra tu. Paula, te pots retirar, per favor. Sí, senyor. Però, i què passa? Ara ja podeu cridar. Comença tu. No. Feu tu. Però i en què ve tant de misteri? Heu dit, no sé què, del final de les nostres vides. I ho poden ser. Però i per què? Conversa, no? Que vol que te digui, l'assumpte és més aviat delicat. I ho ha de ser perquè ni tan sols aquest sap per on ha de prendre. Saber que m'ho enganau. Callaua! Per tant, Tervé. I tu tampoc tens res a dir. Arnau, jo no sé què dir. I jo que no ho crec. A tu t'hauríem de parar Tomàs. I tu també ho confesses. No te pot defensar, Os que no pots. I tu tampoc tens res a dir. Sou dues rebel·lentes. Alerta en lo que dius, que no hagis de rectificar. I encara s'atxilla, tu? Val més confessaró. Sí, perquè així és pitjor. I doncs sí, vos hem enganat. Amb el tio. Clar. Com que clar. Quina barra, tu! I tampoc no mos pensaven que vos ho prenguéssiu tan fort.
Ah, no? Ara em farem una crida, tu? Susana, m'has decepcionat. És que estaven cansades de veure'l trist i malhumorat. Clar, i vosaltres prenem-lo. Vinga, vinga. Va ser idea de na Neus. És que sempre anava tan cop piu. Clar, i vosaltres per al Soler. La moral. Això és colmo de cinisme. Jo comprenc que vos enfadeu, però troc que no hi ha per fer-mos aquesta escena ni per aniré tan fort. El tio s'ha portat massa bé. Va duir d'amagat. Així que em mot sap greu. Perdoneu-me si vos hem enganat. La culpa és nostra, però en el tio no li digueu res. Com és això? Això. Nosaltres no parlant d'això. Nosaltres engany des que parlant, no sé què és. No sé No, què. és? Basta de comèdia, ho sentiu? Basta de comèdia. Sabem que vol enganar amb el tio. Tu! Però enganar! Sí, tu! Això sí que era gràcia. Mira. I que no m'estàs sonant. Com has pogut pensar Amb aquest això? Que jo carcamal. un pell com aquest. Però ja era bon no Anna, te mirava un poc més intel·ligent. És que no, Que no hi trobes ni que amb me el diguis tio. aquesta paraula. És que no vull ni que me toquis. No la vull. Ai, és el mateix que si jo te digués Escolta, que te col·logues en la meva predina. Ah, no me'n puc avenir. Que pots acabar de riure. Ara no veus que si no m'ho prenc que en ries, t'he d'abandonar ara mateix o t'he de denunciar per calúmnies. Però, i que m'has vist bé a mi? I ell, que l'has mirat? Jo sí mateix ho trobava un poc gros. Però tu has cregut. És que quan en Mateu se pot xerrar no me deixa ni pensar. Això és el que ets tu, un dominat pel teu germà. Dona, tant com a dominat, jo no diria tant. Bé, està bé. Me jures que no ha passat res? No, Com que no? no, I per què no? perquè no ho vull jurar. Que és el mateix que jo faig quan me compten les teves animalades, perquè o te creus o no te creus. Està clar. I vist així? S'ha tancat en clau dins el quarto i no me deixa entrar. Que és el que jo hauria d'haver fet. Bàrbaros! I tu què opines? I tu? I no ho sé. Ni jo. Sí, però anau amb aquestes coses o se creu o no se creu. Que el bo que m'ha dit la Susana. Sí, però el dubte. El dubte no mos el traiem ni 200. Sé que no se lo trobarà ni tossint. Serà la bruixa de la teva cola per aquí. Ara ho veuràs. Sí, escolta, ponen a la recepció.
Sí, Fèlix, sí són jo. Escolta, t'hauries de posar urgentment en contacte amb la governanta, que vull parlar amb ella. Què? Que s'ha despedida? Jo quan no te'n fois? Sí, perquè jo he tingut una forta discussió amb ella. Sí, està bé. Sí, fins ara, sí. S'ha despedit quan no te'n fois. Vols que t'ho dic per venjar-se? Tu creus? I clar que sí, home. Escolta, jo crec que m'estic prenent un pelotazo, perquè amb aquest xerau... I jo crec que me convé, però anem. No te pensis. Jo no me'n refix, gens. Per vigilar. I quan la plegui, el faig de trossos. Jo tampoc dic per treure-s'ho de damunt, ara que no ho crec capaç. Pots sortir tranquil·la. Amb fois. No, són en el menjador. He sentit en el nau que anaven a prendre una copa. Estàs segura que era el tio que has vist per la finestra? Seguríssima. Però i què li vol fer? Dóna-li el susto més gros de la seva vida. Fent-li creure que l'assumpte ha anat malament. Bé, tu seguint la comèdia. Però segurament entrarà per la finestra. Te'l penses? Tu vigila. Però i ara què vol fer? Ara ho veuràs. Susana, un tro i un llamp. Però llavors vas? Ja t'he dit que si vol entrar haurà de fer per portal. Anem allà dalt i el vigilarem quan t'entraré. Vinga, men. Ai, quin susto m'ho donat! I on li pegam? I està com arrangirat? Com ha anat? Molt malament. Pot ser que els seus arguments anassin bé el segle passat, però el que és ara... Han fallat. Com que s'hi han fallat? Si hagués estat cot, hagués sortit femella. Pot començar a preparar discurset per als seus parents i procuri sigui més convincent. Això si el deixen conversar, si no el maten abans. Ja, jo no vols tractar cap paraula. No hi deixa prepari per rebre la repolsa, que nosaltres ja mos ha bastat. Jo me pensava que me matava. Ai, Déu meu. Què vol dir? Que bon han arribat? A mi no, però a la pobra Neus... Fem-mos això a nosaltres. Bandido! Deixa-la anar, ja li vendrà la seva i no estarà molt. I a on són? Allà dalt que l'esperen. A mi? No, ara esperaran en el repartidor de cerveses. Quin disgust, quina vergonya! Anem, deixa'l fer. I procuri arreglar-ho tot. Sí, perquè si no el repinyaré. A on anem, ara, a on anem? I mos han engegat per culpa seva. I ell que li és. Ja, m'estava enganant. Vostè sí que mos ha enganat. Que tingui més sort que nosaltres. Que li farà falta. Nines, no volen no, nines. Això pren mal rumb. Ramona, haurem de canviar de tàctica. Paula. Ué! Bon vespre, torero. Cercaven a Paula perquè no me trobo gaire bé i volia que me fes una tassa de Tillo. Tillo, Camamillo, Herba Lluïssa o Cala Blava. Me trobo un poc. Apurat o regirat? Vos no teniu res a no ser... Jo, Sí, po. Ho sabem tot. Tot. Sí, tot. Ja no importa que hi feies que res més. No. Elles ho han confessat tot. No teniu vergonya, ni decència, ni dignitat. Jo no volia fer res si ella no haguessin consentit. Sí, però vos sou capaç de molt les obligades. Mentida. Sou capaç de tot. Jo sempre hi he net. D'on veniu ara? Ara. No, deixa'l fer. Ah, no vol que te dirà mentides. Ara?
Ara. Ara? De fer una volteta pel solet. Tot sol. I un poput. Sí, tot solet. Però no vos han dit que na Neus i na Susana m'ho havien dit que vos havien deixat sortir per anar a veure la vostra paloma. Que per sort seva ja ha volat, perquè si la plec l'hagués clavada. Així que les nenes voran dir que m'havien deixat sortir per... Sí, home, sí. Per què ho negueu? A què? He dit i doncs he anat a veure la Tere. I per què ho negàveu? Perquè tu sempre t'enfades. I perquè no volia que donessis s'ocupa les nenes, perquè elles se porten molt bé amb jo. Vinga, no comenceu a plorar. No, si no plou. No vos vaig dir jo. Jo no vos vaig dir que no volia que tornàssiu a veure aquella berganta. I no l'havia tornat a veure, però avui l'he llorat molt. Vinga, deixeu de plorinyar, que no haurem el vist. Som-hi d'aquí Nadal. És que no me trobo molt bé. I de cridem el metge. No vaig de metges. Diré Paula que m'ho faci una tisana. Paula, puleta. Quin cos que l'has vist? Més mal que un petit. Val més morir-se que tornar a vells. I un té el rau de 7 soles. Però què volies? O el havia de matar, o deixar-li fer tota aquesta comèdia que fa. Sí? No, són Arnau. Sí, un segon. Mateu, és per tu. Qui és? El comptable. Sí, són jo. Digues. Sí. És ver. Però encara atén, no? Sí, en 5 minuts som aquí. Sí, fins ara. Què ha estat? Res, que tenia una cita amb el director del banc i en tot aquest serà m'ha fet d'escap. Per cert, hauria de pujar, m'ha fet mirar un poc de peló d'esquerra. Què te l'han concedit? Quasi segur, no, quasi segur. Porque la Virgen de la Paloma. Por meteré. I què ha passat? Por meteré. I per què? O no ha anat bé? Sí, però hem estat a punt de fotre-ho tot. Perquè m'ho han enganat. Per venjar-nos un pot de vostè. I què li han dit? I no ho sé, perquè ells me pegaven per un costat i jo les pegava per l'altre. Ha passat un mal rato. Vosaltres direu? Que és el que nosaltres volíem. Sí, però per aquesta brometa vostra hem estat a punt d'espanyar-ho tot. I també tenim dret a fer-li passar un pot de pena, o no? I per què? I vostè què troba? Deixa'm-nos totes soletes en un moment com aquest. Però no m'ha sortit tot així com vos he dit. Sí, però i la comèdia que hem hagut de fer nosaltres, què? Com que ell no hi era, Tot té la seva recompensa. No veig quina. ni jo. Perquè sou una mica benitetes. Ala, això damunt. Vinga, ven. Quan me n'he anat, m'he durat en el meu joet i vos he comprat unes cosetes. Sí, mos ho mostri. Anem dins la meva habitació. Ramon! Però que encara no li ha bastat? Que voleu que baixin i mostrar-vin aquí? He vist. Que preciós. Qui cosa vol, cosa li costa. I sap que... ja veurem. I si tu ho dius? Te repeteix, escolta, te repeteix que pot conèixer a les mans de tot tres. Escolta! Tu ets mal lo fas. No comprens que ni bé no pareix avui mai a veure la Tere. Jo no ho veig tan clar. A tu se'n banyes, t'han deixat cego. I tu t'ha de donar clarividència. Escolta, quan tu ja érem aquí, no fa mitja hora que no havia tingut la pelotera en la Tere.
Per tant, Arbell, no pareixer mai amb ella. Però vos podeu haver cruzat pel camí. Massa casualitat, Arnau, massa casualitat. Escolta, te repeteix que m'ho aclareixen. Li faig una satisana amb escudell i tot. Ai, tio! Tio, per favor! Quan em mataré? Escolta, Què vols? que en per mi que haurem de dur una tera i viure en nosaltres. Ai, tio! Tira pas! Ai, Déu meu! Ei! Allà de dins hi ha una rata així de grossa. Ja l'hem trobat en el sac.